L'any passat era un moment i un any excepcional. Era necessari incentivar i recuperar la demanda després de 2 anys d'una pandèmia molt dura. D'aquí l'aposta que se va fer per aquest programa i les circumstàncies en aquest moment són molt distintes. Per tant, anem a esperar, anem a veure què passa amb aquesta temporada, quan acabi la temporada i després se veuran si s'incrementen o no aquests bons. Però en aquest moment l'objectiu que se cercava amb aquesta iniciativa pensant que se va complir, que s'ha complit enguany i sobretot aquí lo important també és que l'ocupació hotelera no necessita d'aquest suport dels bons turístics.